Avui inaugurem oficialment la temporada dels bolets. I mireu què tenim aquí. Uns ceps, uns ous, foie. Què pot sortir malament? Avui farem ceps amb ou ferrat i foie. Agafarem uns 400 grams de ceps, 4 ous. Nosaltres ho fem com a plat únic. Si voleu fer més coses, podeu fer-ho amb un ou per persona. Una ceba, jo l'agafo tendra, però també podria ser seca. 2 escalopes de foie. Oli d'oliva. I sal i pebre. He picat la ceba i la començaré a sofregir en una cassola amb oli, que vagi fent. La ceba ja està toveta i comença ja a agafar un color una mica daurat. I ara hi afegim els ceps. Els ceps els he netejat ben nets, els he tallat i els he salat i pebrat. I ara deixarem que vagin saltejant amb la ceba. I mentre els bolets s'acaben de fer, anem a fer els ous ferrats. He salat els ous, els he posat en aquesta paella d'oli ben calent. I he posat també una paella a escalfar per fer-hi el foie, sense oli, perquè el mateix foie ja anirà deixant molt d'oli. I en aquesta paella calenta hi poso el foie que es vagi fent. És molt ràpid, perquè no volem que se'ns cremi, simplement que s'escalfi. Ja tenim el foie fet, dauradet, i el deixem també aquí al plat. I en el plat l'he acabat posant-hi els bolets que hem saltejat amb la ceba i ja el tindrem a punt de menjar. Molt bon profit!